Bon dia, som la Patrícia i jo la Marta. Estem estudiant un cicle superior de Laboratori d'Anàlisi i Control de Qualitat a l'Institut Montilivi de Girona. I bé, el cicle es basa en tot el relacionat amb la química, estudies des de microbiologia, biotecnologia, toques tot tipus d'instruments. Les sortides laborals, pots treballar de tècnic de laboratori, operaris, en qualsevol tipus d'indústries, tant microbiològiques com farmacèutiques, agroalimentàries. Jo, en el meu cas, vaig estudiar batxillerat científic i la veritat que volia anar a la universitat però no estava al 100% segura. Per tant, el que vaig fer va ser, com vull en un futur estudiar biotecnologia, vaig decidir agafar aquest cicle perquè és el camí em m'anava millor. És a dir, m'agrada molt la química i vaig triar-lo per seguir un altre camí, o sigui, com un camí a seguir per després anar a la universitat.